dia dels pares. Aigua, sisplau, algú me'n posa? Espera, espera, ja... Vale, merci. Ja està? Sí, sí. Vinga. Merci, eh? No, vinga. Va bé això, Vitor, ja vens de puta mare. Molt bé. No mala cursa, vas bé? Va bé, va bé. Hem apretat ja la primera pujada, no sé si és bo o dolent, però jo crec que sí que una mica de plàtano i barretes anirem recuperant. El meu germà. Hombre. Tot bé. Déu-n'hi-do, eh? Hem pujat més ràpid que les nostres sortides habituals. No sé si arribarem al final. Bueno, sí.